Vendre l'empresa als xinesos és el més intel·ligent que podem fer. I això dels xinesos surt bé. Jo me'n vaig. Els xinesos han contestat que volen venir. Veus? Així que bé, la setmana que ve tenim visita. La setmana que ve? Necessito riure amb les meves amigues. Ja ho sé. Doncs no cal que et posis gilipolles. Sóc a la meitat del pont. No puc fer marxa enrere, però em fa por tirar endavant. La sang no para de rajar. Hem d'anar a urgències. A urgències? Sí. Hem d'anar a urgències. Quina mala sort, Gargarret. Va, tranquil·la. Soc molt bleda, soc molt petosa. Ho sento, em sap molt greu, de veritat, em sap molt greu. Shanghai Ili. A Lili agradaria convidar-te quan tu puguis a passar uns dies a Xangai. I quina estratègia seguiràs? Com? A quina estratègia seguiràs? Jo no tinc cap estratègia. De què cony de merda m'estàs parlant? Com ho faré? No ho sé. Mai a la vida he intentat treure-li pasta a un tio. Que et penses que sóc la Matahari? He vingut aquí per aconseguir més diners. Si em dius que depèn de com em porti pujaràs el preu, em quedo. Si dius que no pujaràs el preu, me'n vaig. A mi em sembla que hi ha alguna cosa que no ens ha explicat. El què? No ho sé. Algú de vosaltres va entendre que el xino no en sabia res? No. Ningú va entendre així, Sandra. A mi que em deixin en pau. A mi això és l'únic que m'importa. I a mi qui? Ara no m'estan deixant en pau. M'estan tocant els nassos. I a mi si em toquen els nassos jo faig les maletes i apa, adeu tu.